Montblanc veurà en directe les danses patrimonials de l'Índia amb 5.000 anys d'antiguitat de la mà del grup folklòric Spandan Sanskrutik Trust. Actuarà a Sant Francesc el 14 de setembre en el marc de les Jornades Internacionals Folklòriques de Catalunya que impulsa Difolk. La vila ducal serà una de les 18 ciutats catalanes que entre el 6 i el 15 de setembre acolliran associacions i grups participants. Enguany, les tres propostes internacionals arriben de l'Índia, Geòrgia i Costa Rica, que actuaran diàriament a les diferents ciutats que acullen les jornades.